M'he endut una alegria aquest matí. Resulta que he vist gent cultivant i collint aliments com els horts urbans d'aquestes ciutats que sempre hem somiat. I m'han assegurat que tota la producció anirà a parar a la gent de vila, com abans. Me encanta venir a correr por aquí, sobre todo ahora que está limpio, que lo han reformado, que lo han limpiado. Som a l'Observatori d'Aus de les Feixes i pareix que ja hi tenim un dels seus primers usuaris. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. ¿De dónde sois? Hola, pues yo soy de Asturias, Barcelona. ¿Y qué estáis haciendo aquí? Bueno, a raíz de unos amigos que nos comentaron que desde que se ha recuperado Ses Feixes, pues es un sitio muy bueno para observar aves, hay mucha variedad. Como por ejemplo, ¿qué aves podemos ver aquí? Pues así como las más importantes, por ejemplo, calamón o rascón europeo, que son dos especies que habitan humedales con un altísimo valor ecológico como es Ses Feixes. Bé, nosaltres som un grup de gent que teníem ganes de fer hort i des de que s'ha recuperat l'espai de Ses Feixes, que és un lloc ideal on de tota la vida s'havia cultivat, on sempre hi havia hagut horta i de fet era un dels millors llocs d'Eivissa. Som un grupet de gent que vivim a vila i per viure a un pis no teníem la possibilitat i ens hem ajuntat i venim. Hi ha gent que ve cada dissabte, hi ha gent que ve més dies, també hi ha gent major que havia tingut hort i que té coneixements de quan eren infants i venen i ens ajuden, ens donen consells i és una cosa molt polida. És un plaer poder venir des de la ciutat amb els bojos en bicicleta i no tenir que agafar el cotxe per anar molt més lluny i a més que representa un gran espai verd per la ciutat. Me gusta porque hay mucho verde, porque hay garzas y muchos renacuajos. Hola, buenas. Estoy visitando Ibiza con mi amiga Paula y la verdad que no me esperaba encontrar un patrimonio histórico tan impresionante. Acabamos de salir del centro de interpretación y fue súper bonito ver cómo funcionaba el sistema de riego hace muchos años. El fomento de otro tipo de turismo más allá de la marcha que puedas encontrar en la isla y por lo que es conocida. Y mira qué bonitos estos portales. Bellísimo. La importància de les zones humides de cara a la conservació dels ocells està molt ben documentada perquè s'ha demostrat que la diversitat d'espècies augmenta considerablement. Aquesta esperada recuperació de les feixes ha suposat un gran èxit en el món de la protecció del medi ambient. Finalment, les feixes podran entrar a formar part dels béns patrimoni mundial, després de reivindicacions socials, després de que UNESCO ens encaminés a declarar-les bé patrimonial, finalment podran entrar per la porta gran. L'espai està recuperat i podrem sentir-nos orgullosos com a societat de tenir un espai com aquest. Una joia, el Prat de Vila és una joia, perquè és un sistema de regadiu que va venir en època andalusina i que després la població eivissenca, fos d'on fos, va saber mantenir fins fa 40 anys aquest sistema de cultiu de base històrica. Això és una joia, això molt poques ciutats del món poden dir que ho tenen just porta per porta. Hem passat 20 anys d'entrebancs, de normatives aprovades, desaprovades, decrets que no funcionaven i finalment hem arribat a aquest moment avui. Com han vist, els residents i turistes gaudeixen d'aquest nou pulmó verd que té Vila. Finalment, després de molt de temps i esforços, s'ha recuperat un espai que abans estava degradat, on ara hi conviu la fauna i la ciutadania en total harmonia. Res més, fins aquí el programa Eivissa avui d'aquesta setmana. Ens veiem d'aquí 7 dies.